I Déu va baixar a la terra per escalfar les boles del sorteig de la Champions. El Florentino Pérez li va dir: «Oh, Déu Totpoderós, pren amb les teves mans aquestes dues boles meves tan fredes i escalfa-me-les ben escalfades». Déu, en una mostra de la seva bondat, va agafar les dues boles del Florentino i se les va posar a la boca. «Florentino, fill meu», digué, «jo em posaré les teves boles a la boca i així les escalfaré, perquè estiguin ben calentes com a tu t'agraden a l'hora del sorteig». I així és com el Madrid li va tocar al Nàpols a la Champions. Cada any és que és hòstia ja. Bevem.